Más bonita que ninguna. Aquesta és l'Antònia, un dels personatges creats per l'Escola de Teatre Musical Mil Notes de Granollers i que ara ha engegat un projecte online on explica el seu dia a dia a casa seva. Mil Notes ofereix aquesta sèrie per capítols i ho fa mitjançant principalment YouTube i Instagram, on s'hi pot veure aquest personatge durant el seu dia a dia, oferint consells, recomanacions o fins i tot com afronta ella l'arribada d'aquest virus a casa seva. Una idea que compta ja amb els dos primers capítols disponibles. Els esdeveniments han quedat tots anul·lats, les funcions, els events que hi havia, i doncs amb la Rosa Maria, de producció d'aquí de Mil Notes, vam dir, ei, per què no fem com un vídeo, com, no sé, fem algun vídeo, algun sketch, ah, doncs sí, què podríem fer? I vam dir, ei, doncs per què no recuperem l'Antònia, no? Que l'Antònia és un personatge que es va crear per l'Open Night de Granollers, que ha tingut continuïtat i sempre presenta les rodes de premsa de Granollers, amb Granollers Centre, i vam pensar, és veritat, doncs recuperem l'Antònia. L'objectiu de l'escola és seguir creant contingut i aprofitar les diferents eines digitals per fer arribar el seu humor a les cases de la gent per tal de que les persones puguin dur el confinament una mica més portable. Mil Notes continuarà amb Antònia Forever fins que es doni per finalitzada la situació de confinament i els usuaris podran gaudir d'un nou episodi cada dos dies.